Durant el darrer quart del segle XIX es van establir nombroses fàbriques al Baix Berguedà, tot aprofitant, entre d'altres factors, els costos baixos i l'energia que el riu Llobregat podia generar. Amb l'arribada de la indústria tèxtil, Gironella va esdevenir un dels pobles més industrialitzats de la comarca i la seva fisonomia es va transformar notablement. El poble va créixer amb la fundació de Viladomiu Vell i Viladomiu Nou i va acabar integrant Cal Metre i Cal Bassacs, on s'hi va formar una gran barriada. Les generacions d'industrials es van anar succeint per dirigir uns negocis que, malgrat els alts i baixos, van aportar-los grans beneficis. Els cosins van muntar fàbriques diferents i inclús el Guixaró també tenia alguna cosa a veure. A Viladomiu Vell tenien la de Viladomiu Vell i la de Cal Marçal. Sí, les dues eren el mateix amo. Inclús a vegades, si convenia, algun treballador passava d'una fàbrica a l'altra, vull dir, bueno, anava així. Amb l'inici de la Guerra Civil, l'any 1936, es van formar grups anticlericals i antiburgesos que van prendre el control de la zona, van cremar esglésies i van perseguir el clero, així com a propietaris industrials, la majoria dels quals van haver de marxar per salvar les seves vides. Aquí es va col·lectivitzar. El que va passar aquí també és que l'església sí que la van cremar, perquè això que passava a tot arreu, van venir i la van cremar. Que hi havia com guerra, que jo vaig haver de córrer molt temps per aquelles fàbriques perquè l'una hora explotava això, l'altra hora explotava allò. Cap a cada fàbrica, tancats a dintre de la fàbrica de Cal Metre, quan havia tot explotat o tot, tornàvem a sortir. O si no, un dia vam anar de Cal Metre, vam anar a Cap d'Alt, que tenia una iaia, a dalt al Padró, ens passaven les bales quasi per les cames pujant a la muralla. Un cop acabada la Guerra Civil i també la Guerra Mundial a Europa, es va iniciar un període de forta activitat industrial que va reactivar el funcionament de les fàbriques de la zona i que va atraure mà d'obra d'altres poblacions i regions de la península. Va ser una mica progressiu, perquè, per exemple, poder hi havia famílies que primer venien uns a provar-ho, llavors feien venir el germà, per exemple, deies venia un germà o venia un tiet. De començament van venir bastanta gent de cop, Sí, i perquè a Cal Bassacs hi ha un barri, que en diem el barri de Cuenca, però el nom és Font dels Tòrrecs, que va començar a créixer també com l'espuma, i de famílies molts andalusos, d'Andalusia. El meu pare era Garcia i va venir, però va aprendre el català i quan van venir aquí ja sabien el català. Sí, hi ha molta gent que va venir cap aquí per la feina i s'hi han quedat, i han arrelat aquí. El pare que em van arreplegar la família, el pare, diguéssim, se'l van quedar els amos de Cal Metre. Jo també hi anava de vegades per jugar amb la seva filla que hi havia i havíem sigut molt amb els amos. Érem a l'Argentina, però vam tornar, ens van donar pis, feina i acolliment. I d'aquí som a Viladomiu Nou. Durant el franquisme, l'escola seguia les mateixes pautes del Movimiento, pautes que s'havien imposat a la societat, una gran influència de l'Església, l'exaltació d'Espanya i la prohibició del català, així com la segregació de nens i nenes. Després de la guerra, de l'any 43, engegar la guarderia, llavors ho van donar amb les hermanes. I unes bates blanques, aquí estàvem amb les hermanes. Aquelles bolles que portaven aquelles togues tan grans. Aquest cantó era dels nens i l'altre cantó eren les nenes, perquè llavors no es barrejaven, nens i nenes no es barrejaven.
Però jo, un bon record. A part d'algun petit incidència, un petit moment, però clar, també es havien de posar una mica sèries. Quan arribàvem ens feien posar en fila, abans de seure resates Ave Maries, perquè era el típic. Feien sortir a la pissarra, a escriure. I ens ensenyaven a llegir, a escriure, copiar callaré, si no havies... si havia xerrat més del compte. Tot en castellà, tot cantant el Cara al Sol i el Viva Espanya al començament, parlant en castellà, fent tot l'ensenyament en castellà. Jo el primer llibre que vaig tenir en català el vaig tenir d'amagat, perquè estava totalment prohibit. Havia viscut d'una altra manera. El meu pare també era, diguem que era també molt catalanista, i ell tenia una formació bastant bona, i m'ensenyava a escriure alguna cosa. Però esclar, es havia de fer com qui diu d'amagat. El mes de maig, doncs, era el mes de l'Exèrcit, feien anar a Rosari. Si algun dia no anaves a Rosari, doncs havies de dir el per què. Si no hi anaves perquè no volies, llavors l'endemà, a escola ja ho sabien, i llavors et castigaven. Nosaltres anàvem a Rosari perquè anàvem a la botiga a comprar pega dolça. I ens el menjàvem allà darrere, que no pigués bastant amunt, perquè passava a estibar cap allà davant. I a confessar també feien anar. Hi havia mentides, però les lletges, no creu que era papa ni la mama, i etcètera. Llavors hi havia l'altre que havia fet coses lletges, i que deien, jo ja no deia mai aquesta, perquè et deien, i quines coses lletges? Dic, no sé, és que tampoc sabia què és, que lletge que és maco. Les colònies del municipi eren ens autònoms amb una bona organització interna que vetllaven per les necessitats col·lectives, però també exercien un cert control sobre els comportaments individuals. El mossèn era el qui se'n cuidava de la part de la colònia, tothom anar a missa i tot això. I això, les colònies, segons el director que hi havia, s'hi anava més o menys a missa. El capellà, com que sabia tota la colònia, i sabia tothom que anava a missa o que no, que feia això, que feia allò, una cosa que era un nucli petit. Només et deia això, no? Ahir no vas anar a missa, tu, Em tenia controlats a tots. I ui, es havia d'anar a missa tots els diumenges, si no hi havia repulsa. Però jo m'hi adormia. I vaig deixar d'anar-hi perquè m'hi adormia. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amén. No sé, la colònia sempre l'hem vista com més tancada, i a Calbasacs érem una mica més lliures. Ab venerabiles manus sues. Que el capellà, si hi havia una necessitat aquí a la colònia, i no podien de veritat, i ho dèiem amb el senyor Viladomeu, el senyor Pep, el senyor que fos aquell temps, que els apures que passava aquesta família, i deia, doncs mira, que vagin a la botiga, que els entregui si és pa, que sigui de primera necessitat. El capellà, doncs, l'amo ja li donava, per exemple, X cèntims cada mes per ajudar aquestes famílies. Després també hi havia aquí un forner, que es deia el Antoni Rossell, que ajudava molt a la gent. La necessitat de reconstrucció durant la postguerra va reactivar l'economia i especialment l'activitat industrial a tot Catalunya en general i a Gironella en particular. Totes funcionaven, des de l'Ametlla Cal Monegal fins a Cal Bassacs, a Cal Metre, a Vilameu Vell, Vilameu Nou, Guixaró, Cal Prat, Cal Cases. En poc temps, la vila i les seves colònies van recuperar botigues i tallers que oferien productes i serveis a la població. No havies ni de sortir a la colònia, perquè tenies botiga, tenies bar, que abans en deien el cafè. Hi havia botigues de tot, hi havia peix, hi havia carn, hi havia fruita, hi havia porc. Teníem servei de botiga, teníem servei de cinema, és que teníem de tot. Teníem de tot. Aquells anys teníem de tot.
Mira, la gent de Calbassacs sí que teníem relació amb el poble. El que no hi havia tanta relació era la gent del poble amb baixar Calbassacs, perquè, clar, el comerç era quasi tot a Gironella. Tot i la centralitat del poble de Gironella, els veïns de les colònies disposaven de certs privilegis oferts per part dels propietaris de les fàbriques. Jo vivia a Gironella. La gent de colònia tenia avantatges. Per exemple, esclar, tenien els pisos, que eren de l'amo, pràcticament no pagaven res. Doncs, per exemple, a les colònies com pot ser un Viladomiu i això tenien també els col·legis. A cada colònia hi havia una escola, vull dir, no, això ho tenien molt ben muntat. Tenien, la llum, l'aigua. Tenien la llum que no pagaven gaire res, el lloguer del pis no es pagaven pràcticament res. Tenies alguna avaria a la casa. Doncs moltes vegades venia el mecànic de la fàbrica, t'arreglava si hi havia rebentons o que sigui. Sí, d'avantatges em sembla que n'hi havia moltes. Les fàbriques suposaven per a molta gent l'única possibilitat real de tenir una feina que proporcionés un sou segur. Per aquesta raó, una part important de la població de Gironella hi treballava. Ella tenia 11 anys quan va començar, la meva mare. La meva iaia també. Tots venim de gent que hem treballat a la fàbrica. Els meus iaios ja havien treballat aquí, havien treballat a la fàbrica, la meva mare també. Donava molta vida, perquè veure directament, pràcticament no hauries trobat cap casa que no hi hagués ningú que treballés a la fàbrica, i cases que hi treballaven tota la família. Abans, quan ja tenies l'edat, ja directament ja anaven a la fàbrica, que suposo que moltes persones ja ni els hi demanaven què volien fer. Ja tens l'edat, doncs ja pots anar a la fàbrica. En principi, quan arribaves a 14 anys, a la fàbrica. Cada 14 anys, quan tu havies complert els 14 anys, ja ho sabien. Ja et demanaven per anar a la fàbrica, em podies que tenia 14 i mig. Jo tenia 14 anys i mig, cap a 15. 15. Sí, ja tenia una edat avançada, ja. El senyor Ferrer, que era el director, l'antic director, li diu al meu pare: "Què la teva filla? Ja ha fet els 14 anys?" Diu: "Sí, tal i qual. La podria posar al control de qualitat." Llavors jo devia tenir 20, tenint-ne molts en tenia 24. Em van fer anar a veure el director, que llavors hi havia el senyor Badal, que feia de director a Cal Metre. I ens vam posar d'acord. I vaig sortir guanyant molt més que no pas a Berga, perquè em van donar un pis de franc. I ens donaven un pis i tot, i clar, va ser un bon ganxo perquè hi havia quarto de bany, hi havia aigua, hi havia llum, que va ser el novamàs per nosaltres. I el meu iaio era el turbinaire. Era el turbinaire de Viladomiu. Quan feia falta gent, anava per les cases de pagès: "Voleu feina? Voleu pis? Voleu entrar a treballar demà mateix?" Doncs sí, perquè aquí ens guanyem la vida, perquè tenim aquesta caralla de petits. Cap a Viladomiu. Els instal·laven el pis, els hi pintaven, els hi arreglaven, els col·locaven, cap a treballar. Si eren 4, si eren 5, com més en portaven, millor. En aquell temps no hi havia massa problema, perquè si en una de les fàbriques no tenies feina, te n'anaves a una altra i segur que tenies feina. Tot i que els salaris a la fàbrica no eren alts, donaven una seguretat molt valorada per la majoria de gent que entraven a treballar sabent que hi serien de per vida. Vaig començar fent de manyà de reparació de telers. Vaig entrar amb el torn de nit. Vaig començar com a ajudanta de les teixidores. I vaig venir a treballar a les oficines aquí l'any 72. Jo vaig començar a les abilladores. Em van posar les bitlles. Pintors, llauners, paletes, donaven feina a molta gent. A Calbassacs havien sigut sempre molt baixos els sous. Normalment, de per aquí, d'aquí al voltant, era on es cobrava menys. De moment, aquí baix, quan vaig començar aquí a la fàbrica, ja vaig començar amb 700 i el pis de franc. I allà guanyava 20 pessetes setmanal.
Va canviar, per això vaig marxar de seguida. Jo quan m'ho van dir aquests, dic, hosti, que ja em quedo a Gironella. Sí, poc, de moment poc. Va anar pujant, i llavors ja pujàvem bastant, sí, perquè ja m'hi vaig posar fort. Llavors, les cases, què passa? Que cobraves, però tu anaves als sobres, però tu havies de donar gas al sobre. Saps què? Vull dir, gràcies, no et faltava per res, però tu quan arribava al sobre el donaves a casa. Bueno, allò era una riquesa. Els jornals no eren molt alts, però en aquell moment eren segurs, vull dir... Quina seguretat que teníem, ai senyor, quina seguretat. De poder cobrar cada setmana, que cada setmana tu tenies els diners. I jo, sí, aquella felicitat, això m'ha omplert per tota la vida, tu. Llavors, ja, el que pot entrar a la fàbrica ja té la vida solucionada, dèiem. I molta gent que feia jornal i mig. Per exemple, hi havia gent que treballaven al dematí, que de vegades anaven a fer 4 hores a la tarda. Hi havia molta feina, llavors. Quan vam començar a fer hores, que llavors se'n podien fer sense cap tipus de problema, doncs va ser quan ens vam començar a fer la casa. Tocar l'església de Gironella hi ha tot un bloc de pisos també d'això, que allò són també del senyor Ballús, eren de la fàbrica, que també hi vivien tots treballadors de la fàbrica, però pagaven. L'únic que no pagava era jo, però els altres no ho sabien. Cada fàbrica estava especialitzada en un tipus concret de teixit, que es traslladava després a un altre lloc per ser confeccionat. A Cal Marçal feien llençol, i aquí a Viladomiu feien més tipus camiseria. I llavors es feien les camises, però aquí només es feia el teixit i s'enviava cap a Barcelona. La fàbrica feia molt tipus de llençol, de cotó, més endavant ja es va fer de fibra, i roba texana, que et sortia blau per tot arreu, quan respiraves fins et sortia les mucositats blaves. Cotó, principalment cotó. Cotó que anava per llençols o també anava per sarges. La majoria dels llocs de treball de les fàbriques tèxtils eren ocupats per dones. Tot i així, els càrrecs més ben pagats eren per als homes. Els homes a la fàbrica eren molt valorats i les dones no eren tan valorades. Normalment, aquestes teixidores, filadores, això, sí, tot dones, gairebé tot dones. Hi havia algun home, però pocs. Els homes eren els contramestres, els de manteniment, els manyans... Els homes, sobretot, tenien la feina molt... Alguns no, alguns treballaven, però els homes tenien molt bona vida a la fàbrica, realment. Els encarregats, els majordoms, el director... Les fàbriques eren, per als que hi treballaven, molt més que un espai laboral, perquè a més de fer feina, també s'aprofitava per socialitzar. Xerraven, sí. El llarrai s'acostava i xerraven, perquè esclar, crac. Això potser aquest era el pecat, entre cometes, que teníem les noies i les dones, que xerraven molt. Però bueno, la feina sortia. El fort soroll d'algunes de les màquines obligava a utilitzar els signes com a mitjà de comunicació. Signos. Ui, n'hi ha que ja no me'n recordo. Per exemple, feies així, la teixidora et feia així, volia dir que l'anessis a ajudar. Si tenia un escarbat, et feia així. Cada vegada... Sí, això també encara em dura a vegades. O bé a l'hora d'anar a menjar. 5 minuts per anar a esmorzar o anar a sopar. Tot i seguir els estàndards de seguretat del moment, la maquinària industrial amb la que es treballava podia provocar accidents. I això ho vaig tenir un accident a la fàbrica. Vaig anar a la carda, vaig treure la corrent, va ser amb el bombo de dalt que es va parar i el de baix voltava.
i al ficar la mà entre els dos bombos va tallar els dits. Si hi havia una cosa que no em va fer gens de mal, Només vaig sentir un cop i quan vaig treure... Me cago en Déu. Seguretat sempre es va mirar al màxim que d'això. Tot arreu, inclús quan s'empalmava algun taler o alguna cosa, es mirava de posar-hi els terres i els d'això que si un dia hi havia un motor o alguna cosa que no fotessin un disbarat. Durant la dècada dels 70 van començar a haver símptomes que indicaven una davallada de la demanda i les fàbriques van haver de fer canvis per ajustar-se a una nova realitat. Maquinària també no ens renovaven massa. Inclús un cop vaig parlar amb el director i li vaig dir, jo no veig que això es renovi res, vull dir, què passarà? I em va dir, no, de moment anem fent, de moment bé. Ens van treure la nòmina una setmana o 15 dies, vam estar sense cobrar. Tot el que era filatura i tota la gent que treballava a filatura, aquests ja van tinguer de plegar. Llavors només van deixar talers. I els 10 anys que va durar, que vam aguantar pels talers. L'any 1982, Societat Anònima Viladomiu va fer suspensió de pagaments, una notícia que, malgrat dels indicadors, no esperava gairebé ningú. Que el mes de setembre, a finals de setembre de l'any 82, un dia ens van dir, al dematí, cap a les 10, diu, suspensió de pagaments. Clar, tothom va quedar parat, perquè tothom estava normal, vull dir, treballaves i no ens devien res ni res, i van tancar. A Viladomiu Vell ja no, ja va anar més, ara en traiem uns quants, ara anem traient, vull dir, fins que es va acabar. Però aquí va tancar la fàbrica, vull dir, pam, Hi havia gent que de petits ja havien començat a treballar a la fàbrica. Sí, va representar un trauma bastant gran. A més va coincidir que van parar les mines també. Sí, va ser tot al mateix temps, vull dir, va ser un trauma. A més, també pensaves, i no era el meu cas, però hi havia famílies que hi treballava tota la família. Llavors això és un cop molt dur. Depèn de l'edat que un té, llavors pensa, ara què fas? Si tota la vida has fet això i ara l'edat que tinc, qui m'agafarà? Me'n recordo que moltes converses eren què farem, anar a fregar, anar-nos a fregar escales. Llavors sí, ja, mare de Déu, quan vaig haver de plegar, em va saber molt greu. Com molt dur, molt de tristesa, molt dur. Jo no m'ho creia. Inclús la meva mare, el cel sigui, està menjant, van dinant. No, el Viladomiu no tornarà, que està molt pare. Mama, que no tornarà, que tornarà, home, no, que això no, això ja perda, que no, que tornarà, però jo que no tornarà. I saps què? No en parlem, no cal que discutim-nos, però no tornarà. Llavors, l'assumpte tot plegat també eren 600 persones que tenia aquí i renovava maquinària, jo compto que va ser un cop que no van poder ells assumir. No, i em sembla que més que res va ser perquè el que importava d'abans la fàbrica va veure que els seus fills no volien continuar. I ell, jo suposo que estava malalt, perquè al cap d'un any i això ja es va morir. Passa tot un cúmul de coses familiars. Mira, jo per mi van ser justos. Polèmica n'hi va haver tanta que vulguis. Però per mi tot va ser just. Pots dir que a tot li va anar bé. Però polèmica de que vulguis, perquè amb 600 persones senties de tot. Un cop feta la suspensió de pagaments, els treballadors i treballadores de Viladomiu Nou van organitzar un sistema de guàrdies perquè no s'emportessin material de la fàbrica, que era la seva garantia de pagament. Llavors van venir l'hora de fer les guàrdies, el típic de muntar uns grups, perquè llavors això ja van anar a mans dels advocats, van unes guàrdies perquè d'uns en guard no s'aprotegeixen la maquinària, d'uns en guard, coses que ens van manar, que havíem de fer. Que van parar la fàbrica els primers dies, doncs es feien guàrdies, que deien, però esclar, anar a fer guàrdia era com no fer res, perquè el que aprofitàvem era anar a fer uns bons esmorzars. Part de la gent acomiadada a Viladomiu Nou va crear una cooperativa laboral de treballadors que va funcionar fins al 1988.
Llavors, clar, tothom va passar el paro, cobràvem el carnet de paro. Bueno, hi havia el problema de què fèiem de les màquines, perquè, esclar, com que el senyor Vilomiu representa que es van desentendre de tot, bueno, què vam fer uns quants? Si obrim una cooperativa, aquí s'apunta. Es va fer una cooperativa durant uns 9 anys. I vam invertir 250.000 pessetes, de les antigues pessetes. Ens ho vam treure de l'indemnització i vam anar. Vam portar aquests cèntims per engegar la cooperativa. Sí, vam engegar, jo vaig tornar a anar al control, i llavors anava de filatura. Bueno, hi vam estar, cobrant una nòmina justa. Cada un cobrava pel que tenia, no carregava per un que carregava. Si fa no fa, cobrava com. Però esclar, els números no sortien. Bueno, llavors ja vam pensar les raons, que sí que ells, que quan no teníem amos, tots ho érem. Si tots som amos, aquest m'ha de venir anant a mi. Anàvem marxant, la cooperativa estava empobrint. Vam estar, no sé si com 8 o 10 setmanes sense cobrar un duro, que vaig ser la darrera de passar la porta. L'any 1989, la cooperativa va fer suspensió de pagaments i es va tancar definitivament l'any 1991. Quan es van vendre els pisos, nosaltres els vam comprar. Però de la quantitat global dels pisos, em van cobrar tots els 600 treballadors ni que visquessin a Gironella, perquè era patrimoni que ens vam repartir. Això llavors es va anar venent trossos i es repartien els cèntims entre tots nosaltres. Repartien, o sigui, hi havia una societat i anaven repartint. A finals dels anys 80 va tancar Viladomiu Vell i poc després, l'any 1991, el va seguir Viladomiu Nou. Cal Basacs va seguir la seva activitat fins l'any 2002 i la darrera a tancar va ser Cal Metre. El tancament de totes les fàbriques tèxtils va suposar un cop molt fort per a la població de Gironella. Alguns, els més joves, van trobar feina d'altres llocs, però la gent més gran ho va tenir més difícil. Hi va haver gent que no van treballar mai més. Hi va haver gent que va tornar a treballar a d'altres fàbriques, perquè eren joves. Malament, la gent gran, tots malament, i els que eren joves, més o menys encara d'això, perquè jo de feina no em vaig pas quedar sense feina, perquè ells mateixos em van donar feina a la farinera. Però hi havia gent de 50 o 55 anys que podien treballar i no van treballar mai més. Van plegar amb la indemnització, el carnet de paro i les baixes i no van treballar mai més. Les fàbriques tèxtils ja no tenen el moviment propi de l'activitat industrial d'altres èpoques, ni fan soroll de telers. El seu llegat arquitectònic, però, ha deixat uns espais que permeten una reinterpretació dels seus usos adaptats a les necessitats dels nous temps. Tot i així, molta gent encara guarda un record molt viu d'una vida senzilla, oberta al carrer i molt sovint organitzada al voltant de les sirenes de les fàbriques. Corríem en bicicleta, saltàvem a corda. Tot això ara no ho veus. Això no es veu ara. Tret de les pilotes, no es veu res més. És que jo havia sigut superfeliç, és que a més corries, la canalla corria, no ho sé, estàvem molt bé, molt bé. L'una a casa de l'altra, la gent s'ajudava molt, es vivia amb més calma. Sí, bueno, era un tracte molt familiar, ara tothom corre, tothom va de pressa. Ara la gent es mou més. Però sí, saps, allò de baixar Cal Basacs, semblava que ara ha canviat. Va ser molta la gent que va dedicar els millors anys de la seva vida a alguna de les indústries de Gironella. Sense cap dubte, aquest fet ha impregnat el caràcter del poble i també de molta gent que hi viu. Jo els signos encara ara, de vegades hi ha persones que a vegades els trobo, encara sembla que aquests dits hi són, perquè tants anys.
Jo, per la meva part, he estat molt de sort, em sembla, d'haver viscut aquí, perquè sempre ens van tractar molt bé. Però si només que et feien que bé i tu n'estaves content i tu ja ets feliç d'aquella manera, doncs jo ja estava bé, jo ja no volia res més. Ara amb aquesta edat ja no hi podria ser, però jo m'agradava molt. El poder-me ficar-me allà, per mi, va ser una sort. Això sí que m'agradava moltíssim. I encara, per això que encara m'agradaria. Ara, molta gent poder dirà el contrari, però la majoria dels que hi ha vius que puguis demanar-los alguna cosa, em fa l'efecte que també et diran que el haver pogut treballar allà ha sigut la seva salvació. Jo vinc aquí a explicar uns sentiments i crec que els vegi diferents, jo els respecto, els meus són aquests.